Què tal? Molt bona tarda, benvinguts a la zona esportiva d'aquest dilluns 30 de setembre del 2024. Acomiadem el novè mes de l'any, acomiadem aquest mes de setembre carregats de resultats i també de moltes imatges d'aquest darrer cap de setmana que tot just deixem enrere. Jordi Ribas, bona tarda. Doncs bona tarda, sí, i la veritat és que alegria desigual perquè sí que en el futbol, doble empat, empat del Vilafranca, empat de l'Atlètic Vilafranca, però en bàsquet ja veurem que el Xamba va començar amb derrota, victòria, això sí, a domicili del Casal. Tenim resum també dels Monjos, vam estar a la pista dels Monjos per aquest Monjos Bellvei, per tant, tenim imatges, declaracions, avui anem farcits i picadets. I picadets, i començarem parlant de futbol, ens centrarem en aquest duel de dissabte a la tarda, que es va poder seguir en directe per la plataforma de la xarxa Més, també Ràdio Vilafranca. L'empat a dos del Degà Penedesenc davant la Rapitenca en el primer duel de la temporada de la Lliga, com a locals, al municipal. Doncs així mateix, un partit que es va celebrar en dissabte tarda, per fet de que es donava a través de la xarxa Més. 4 i 5. I directament, 4 i 5 de la tarda, perdó. I mira, directament, si el minut 1 marcava l'equip de la Rapitenca, no va ser la primera jugada de perill d'aquest partit, que va començar elèctric al 100%, i és que al segon 32 hem vist la secada inicial del partit. Doncs el Vilafranca ja la tenia als 32 segons de joc amb aquest... Jugada molt embolicada, no sí. Para la bola, però al final acaba on no s'esperava. Mira, el xut i de moment la pilota que se'n va fora. I d'aquest servei de porteria arribaria el primer gol del partit, gol del visitant Gerard Verge. Secada en llarg, despenjada de pilota, la defensa del Vilafranca que l'espera, no s'ha d'esperar, això és d'infantil, diu David Vilajoana, sí, molt emprenyat, I Gerard Verge que avançava l'equip visitant amb aquest gol, el podrem veure repetir perquè el que comentava el mateix tècnic, l'escoltarem després, repeteixo, aquestes pilotes que arriben a la defensa, no es poden deixar botar, s'ha d'anar a buscar. Aquí veiem els dos centrals, és primer Luis qui salta amb el jugador de la Rapitenca, es menja la pilota i després és Marquilles, o sigui, els dos centrals aquí en aquesta jugada, només comença el partit, aquesta primera errada que suposa el 0-1. Al minut 6, una altra vegada, l'ocasió per la Rapitenca, en aquest cas, qui salva la pilota és Baró amb aquest llançament potent, el doble xut refús, i està però de sort, la salva. I està de sort que en el refús el remat li surt fluixet i no la connecta bé, perquè li havia quedat franca per enganxar-la. Dos corners a favor del Vilafranca i dos corners que remata Marquilles de cap. Mira, el primer se li escapa a dos pams, no un pam, però dos pams de la porteria de la Rapitenca, i 12 minuts més tard, no és la repetició, sinó un altre cop de cap, que ara Marquilles, al segon pal, també l'envia fora. Canviant de costat, però... Adri Toro també va tenir les seves oportunitats, un Adri Toro, evidentment, protagonista, perquè va marcar els gols de Vilafranca en aquesta ocasió, la pilota que li surt per damunt del travesser. I 10 minuts més tard, falta sobre Adri Toro, molt incisiu en aquesta primera part. Molt protagonista. I ell mateix, que xuta la falta, la defensa, la barrera, la desvia i gairebé que se l'empassa. I la pilota se'n va cap a... De fet, va tocar el pal, Aquesta, en el refús, va tocar el pal, és d'aquelles perilloses. Exacte. Anem a veure el gol d'Adri Toro, l'empat. La pilota queda morta dins de la frontal, a dins de la petita. I Adri Toro, amb empentes i rodolons, que fa l'empat a un. Al minut 40, 5 minuts pel descans. Aquí veiem la centrada des de l'esquerra, molt precisa, perillosa, també on queda aquesta pilota, en una zona molt difícil de defensar, i aquí el Vilafranca, que després d'uns minuts de refer-se de l'inici fatal, doncs arribava el premi l'1-1, 5 minuts abans del descans, que també això doncs, suposa un bon cop de moral. Imatges ja de la segona part, el minut 3, el vilafranquí Hugo, mira, des de la frontal, ell mateix l'agafa, se la col·loca bé, detall de qualitat, però el porter de la Rapitenca, que evita que aquesta pilota
faci pujar el marcador a favor dels vilafranquins. Bon inici de la segona part dels de David Vilajoana, que van capitalitzar les ocasions. Aquí veiem una altra. Sí, perquè a més tothom es queda parat perquè es pensa que és fora de joc i Escamilla, el més lleig de la classe, que creua un pèl massa la pilota. I va quedar Hugo, ben a prop. Mira, Hugo, que ja ha tingut la primera, ara es torna a quedar sol davant del porter i de nou que li refusa aquesta pilota. La segona part va començar molt bé. Suposo que el missatge de Vilajoana era no sortir com a l'inici. Mira, que arriba el segon de Vilafranca. Mira, patapam, Adri Toro, cap a dins. Un dels gols de la jornada, diuen, en aquesta Lliga Elite. De fet, candidat molt seriós. Com l'enganxa des de la frontal en una jugada que queda aquest refús del defensa i no s'ho pensa. Aquest bot i l'enganxa. Mira, veiem la repetició. El porter ni ho intenta. La deixa Romaguera, el porter de la Rapitenca. És imparable. Que l'únic que fa és recollir la pilota de dins. Espectador de luxe. Però, 3 minuts més tard, què passa? El mateix que es queixa Vilajoana en el primer, doncs en el segon. Mira. No es va buscar la pilota en defensa. Molt tous, la defensa vilafranquina i finalment penal a favor de l'equip de la Rapitenca, que s'encarregaria de marcar Gerard Verge. El 2-2, ara el veurem. Un empat de Vilafranca, un empat de la Rapitenca davant de Vilafranca, que arribava tot just quan encara estaven celebrant el 2-1. De fet, sí, i una jugada molt similar en l'origen, abans de la falta, novament aquesta falta de contundència i la pilota que va cap a l'àrea, al final aquesta, doncs mira... Gol impecable, eh? No, encerta una mica Baro al costat, però res a fer. I va estar a punt el Vilafranca de Palma, eh? El 2-3. Dos jugades, mira, Brian, aquesta fregant el pal, que la treu Baro, i l'última la tindria també amb 4 minuts d'afegit, l'equip de la Rapitenca, aquí indecisió de la defensa vilafranquina, Baro que la treu amb el cap, Osorio que busca la vaselina, sort que se'n va fora, i un punt que es queda al municipal, l'àrbit que xiulava aquí al final del partit, i aquest empat dels vilafranquins. Molta sort al Vilafranca en aquesta última acció que hem vist, perquè la porteria està buida, i si arriba a agafar porteria, doncs evidentment hagués suposat el 2-3. Parlaves tu de Brian, el número 20 de la Rapitenca, probablement el millor de l'equip per aquí, per aquesta banda esquerra, que va ser martillo pilon, com s'acostuma a dir, des del minut 1 fins al 90, no va parar, un home molt ràpid, amb molt 1 contra 1, i que se'n recordarà la defensa vilafranquina, i també el central, el número 4 de la Rapitenca, que l'any passat, l'estiu passat, va estar a prova, quan estava Santi Triguero d'entrenador. Però al final res. Va estar a prova, no li va agradar, no li va entrar per l'ull. No va fructificar. Doncs ara està la Rapitenca i també un home que va anar dur, va repartir estopa, però també va ser contundent a darrere. Doncs anem a escoltar l'entrenador del Futbol Club Vilafranca, perquè si la setmana passada guanyant no estava satisfet, aquest empatant... Encara menys. Encara menys. Anem a escoltar David Vilajoana. Que no podem jugar infantils contra un equip amateur, vull dir, però ja no és la jugada al penal és un exemple de que hi ha un principi bàsic, és que en defensa les pilotes s'han d'anar a atacar i no s'han de deixar botar. Jo quan entrenava infantils els deixa no la deixis botar, i nosaltres aquí tenim gent que vol jugar a categories altes i té comportaments futbolístics d'infantil, llavors no pot ser. És a dir, en aquesta categoria, si no sabem defensar les pilotes llargues, si no sabem atacar les pilotes, si no les deixem botar, el penal ha sigut una circumstància, ha sigut una qüestió d'emergència perquè ja havíem cagat l'acció defensiva a partir d'aquí, però bueno, ha sigut un, però totes les pilotes penjades hem patit. Vull dir que aquest és el problema. Duríssim, David Vilajoana, en les declaracions. Aquesta era la primera. Pots pensar, ostres, és que sortia calent a la roda de premsa. S'anirà calmant, no? Però tinc la segona, i és que diu que l'equip, sobretot, jugar a pilota, saben? Però jugar sense pilota... Costa. Costa una mica, i és una de les coses, una de les... dels petits detalls que el Vilafranca ha de començar, segons ell, a començar a treballar, perquè s'ha de saber jugar sense pilota. Escoltem a David Vilajoana. Però el futbol no és jugar amb pilota, només s'ha de saber jugar sense pilota, i nosaltres avui no ho hem sabut fer. En els duels, molt malament, no n'hem robat ni una. Clar, quan les boles són franques i netes tenim un equip tècnicament bo, però vaja, ja et dic, el futbol el primer és saber...
jugar sense pilota, defensar bé per robar i per després quan tu robes jugues bé. Ara, només jugar a futbol quan és la bola, no, jo no ho concebeixo així, i menys en aquesta categoria. O ens posem les piles a nivell de duels individuals, d'accions defensives que són com les que hem vist avui i les sabem defensar bé, però evidentment no podem anar guanyant els partits 4-0 i que ens en fotin 3 i penaltis cada jornada perquè defensem malament les jugades. Això no pot ser perquè així farem poca cosa. Tampoc va agradar l'actuació de l'àrbitre, eh? Muñoz Vaquero va treure de polleguera constantment als jugadors. Amb aquelles faltetes, aquelles que potser dius cauen cap a un costat o cap a l'altre, doncs sempre acostumaven a caure en contra del Vilafranca. Però bé, al final, aquest 2-2, i segurament l'emprenyament de Vilajoana no va tant per l'àrbitre, sinó el que sentíem, no? Aquests detalls, aquestes jugades, aquestes boles dividides, ell titllava d'errors infantils. Bueno, jugadors que volen jugar a dalt, deia, i sí, que en canvi no tenen encara la idea de jugar a dalt, segur que duríssim. En uns dies ho treu, això. Sí, no, suposo que ja el primer entreno d'aquesta setmana estarà més tranquil. Exacte. Si no. Anem a veure els resultats d'aquest grup de la Lliga Elit del cap de setmana. Són aquests: l'Atlètic Sant Just 0, Vic 2, Horta 1, Pobla Mafumet 1, Can Vidalet 0, Manlleu 0, Rubí 3, Vilanova de Geltrú 3, Castelldefels 3, Vall 0, Figueres 1, Palamós 2 i Sant Mauro 3, Lloret 0. L'empat de l'Horta davant la Pobla de Mafumet, l'últim rival del Vilafranca, i precisament l'Horta és el proper. Anem a la classificació d'aquest grup 1 amb el Vic, líder, amb l'únic equip que s'han portat a la victòria en els dos partits, i uns vilafranquins que, bé, molt bé, tercers, 4 punts, igual que el Sant Mauro, Palamós i l'equip de l'Horta. Ho vam dir la setmana passada, estem allà, doncs mira, seguim allà, escolta, que segueixi. I anem a baixar a Primera Catalana. Sí. Nosaltres ara el que veurem és aquest resum de l'Escó Atlètic, gràcies als companys de Tarragona que ens han cedit aquestes imatges, i podrem veure els dos gols que es van materialitzar. Es reclamava fora de joc en aquesta acció. Clar, la imatge és difícil de veure. Enric Cubells, al minut 41. Sí. Ja tenim la imatge tallada, ens arriba aquesta jugada, l'1 contra 1 davant del porter. Reclamava fora de joc del 9. A la imatge ho pot semblar, però clar, com el pla no està una mica tallat, és difícil, també des d'aquest angle. Això 3 minuts de la primera part, i només començar la segona, el minut 1 de la segona, Martí de Castro, novament el retornat. Sí. Jugador atlètic que empatava, gol de... està allà, gol de davanter. Sí, sí, gol de Quiller. La pilota arriba a la segon pal, veurem que se l'han passat en defensa. L'únic que ha de fer és empantar la pilota. Sí, sí, doncs molt bon gol, un gol també de murri, podríem dir, d'estar allà a l'àrea, com tu deies, i que suposava l'empat de l'Atlètic, un punt en un camp que, ja ho veurem tota la temporada, serà complicat. L'Escó, equip de cotes altes. Doncs dos empats de l'equip de sí. Parxeserà, la primera jornada, la segona, per tant, encara no és equip, és equip imbatut, no? Està imbatut, sí, sí, i per també concedim poc. Vols veure una roda de premsa com si fos de lligues superiors? Mira quina roda de premsa, quina sala de premsa que tenia Parxeserà. Per dir-ho d'una manera, igualat, sí que és veritat que nosaltres ens costa començar els partits, que no comencem a ritme de partit, ens costa entrar al partit, la setmana passada ens va passar el mateix. Després sí que hem començat a dominar una miqueta més totes les situacions de joc, el que passa que, bueno, doncs és un equip que encara està una miqueta verdet, el nostre, i es precipita en moltes accions en pilota, a vegades estan sols i la perden per voler anar molt de pressa, i això comporta que l'equip contrari doncs també vagi agafant ratos de domini i que a nosaltres ens costi més, no? Llavors, bueno, jo crec que ha sigut un partit igualat, on potser nosaltres hem tingut alguna arribada més o ha influït que ha sigut algo més clara, però que al final tornem al mateix, aquests partits que són igualats, el que aprofita les ocasions és el que guanya, i per, si no han aprofitat ells i no hem aprofitat nosaltres, doncs ha acabat com ha acabat. Doncs amb molta enveja d'aquesta cadira de Parxeserà, que ens la demanem per aquí per zona esportiva. Home, clar, però si a més d'aquestes acolxades, això ha de ser... Fem la carta als Reis. Fem la carta als Reis. Ja la farem, encara queden 2 mesos. I tant, tenim temps. Anem a veure aquests resultats d'aquest grup 3 de la Primera Catalana, a part del ja conegut Escó 1, Atlètic Vilafranca 1.
També celebrava el Canonja 1, Ciutat Cooperativa 1, Sant Ildefons 2, Sant Cugat 1, Sant Feliuenc 1, Martorell 0, el Joventut 25 de Setembre 0, Sitges 0, la Sénia 0, Sant Boià 1, Camarles 2, Tortosa Ebre 1 i Viladecans 0, el Catllà 1. I a la classificació podem veure els atlètics com estan en 11a posició, amb 2 puntets. Bé, bueno, dues jornades puntuant, per tant, no està malament. El Sant Feliuenc és l'únic que ha guanyat els 2 partits, també, perdona. Sí, igual que Lliga Elit, només un equip que ha aconseguit guanyar-ho tot. El Vic a Lliga Elit, a Primera Catalana, doncs... No deu ser tan fàcil guanyar, no? Si només ho fa un equip en 2 jornades. Partit complicat. Comencem amb la bateria de futbol. Sí, ja tercera, quartes catalanes. Anem a repassar en aquesta tercera catalana, en el seu grup 13, els resultats. I és que el Moja perdia el segon partit. Atenció, Moja 1, Riudevitlles 3, Ribes 4, Olivella 1, Sitges 2, Masquefa 1, Canyelles 2, Espirall 2... El Vegas Can Cartró, que estava ajornat, ja us ho vam comentar per la gespa, l'Hortonenc. Perdona, ja està instal·lada, eh? Ja? Avui ja l'estrenen, amb els entrenos. Ens ho deia el company Jaume Tutusaus, que li pilla per allà a prop. Hortonenc 0, Sant Esteve Sarrovira 0, Molanta 1, Capellades 2 i Olímpic Can Fatjó 3, Torrellenc 0. Amb aquesta derrota, per exemple, del Torrellenc, que atenció, encara no ha guanyat cap dels 2 partits que ha disputat, igual que el Moja, els dos equips que tanquen la classificació. Per la part alta, també el Capellades, l'únic equip que s'ha imposat en les 2 primeres jornades. No hi ha rival fàcil i no hi ha categoria fàcil, com tampoc és fàcil la quarta catalana, el grup 24. Una quarta catalana, un grup 24, perdó, volíem dir, on hi ha l'Hortonenc B, que s'imposava per 6-2 a la penya blaugrana, i l'Abrera 1, Gelida 1, empat dels gelidencs a domicili. Això fa que a la classificació podem veure a l'Hortonenc amb 3 punts, una victòria, una derrota. El Gelida, per la seva banda, un empat és 11è, perquè ara mateix la primera jornada no la va disputar. Es va ajornar, correcte. I el grup 26 de quarta catalana, que aquesta sí que la podem anomenar més Lliga Penedesenca, doncs també un bon grapat de marcadors interessants i de moment el Puigdalba amb 2-2, 2 victòries, 6 punts líder. Anem a veure aquests resultats del grup 26, són aquests, Unió Esportiva Riudevitlles 1, Puigdalba 5, La Múnia 1, Atlètic Vilanova 1, Sant Pau d'Ordal 1, Sant Sadurní 4, Base Vilanova 1, Martinenca 3, Monjos 1, Sant Cugat Sesgarrigues 0, Ribes B 3, Penya Jove Roquetes 2, Avinyonet 0, La Granada 2 i Olivella 1, Quintinenc 6. Atenció amb l'inici del Quintinenc, que no està del tot malament, tenint en compte els anys dels que es venien. I mira, de moment 4 puntets. Doncs mira, com tu bé deies, el Puigdalba intractable, 6 punts, i això que encara no tenen la gespa inaugurada, també. Correcte. Nosaltres que inauguraran gespa en 15 dies o així, sí, més o menys. Més o menys, més o menys. Sant Sadurní també molt bé, 6 punts. Allà està. Anem a més cosetes. Anem a la primera divisió femenina. I doncs sí, és que l'equip de la Granada empatava 2 a casa davant del Viladecans. El primer punt per les granadenques, són 12es amb un punt, juntament també amb l'equip com per exemple el Ribes. Ara veurem aquesta classificació de la primera femenina, on les líders, Molins de Rei, Pardinyes, Terres de l'Ebre i Calafell, són els dos equips que s'han imposat en les 2 primeres jornades. Futbol finiquitat. Futbol finiquitat. Doncs encara ens queda una estona de programa i anem amb bàsquet. Avui el tenem una miqueta a l'ordre i l'ocasió s'ho val perquè tenim la victòria dels Monjos, però primer un parell de resultats, no? Fem una cosa, fem primer les lligues femenines. Som-hi. I després ja anirem a repassar les millors imatges. Ho fem repassant la primera categoria femenina. Mm-hmm. En el seu un grup 1, l'equip del Xamba, que perdia a casa de 20, davant del Sant Just 35 a 55. Unes xambistes, doncs, que en les 2 primeres jornades, ho podrem veure a la classificació tot seguit, suma 2 derrotes, per tant, atenció, de Xavi Trenc. Sí. Que... Inici difícil i temporada que es presenta amb molta feina, ha canviat moltes jugadores, també un bloc molt jove i la primera femenina que no perdona. Anem a la primera territorial sènior femenina, en el seu grup 1, i l'equip del Xamba B, que també perdia ara al camp de les Corts per 54 a 46. A la classificació
podrem veure les xambistes. A la part baixa, una derrota, 0 victòries, en una classificació encapçalada pels equips del Centre Catòlic i el Virolai, tots dos amb 2 victòries i cap derrota. El Virolai, proper rival del filial xambista, i el Casal, molt bones notícies. Inici, de moment, també immaculat pels de Roger Vendrell. Doncs sí, uns casalistes que es van imposar per 3 punts a la pista del Pallejà, 64-67, i estan a la part alta de la classificació. Veurem aquesta classificació, on són tercers, amb 2 victòries, cap derrota, juntament amb Centre Catòlic Almeda i Tarragona B. Doncs, vist tot això, ja anem amb un dels partits de la jornada que destacàvem, el Monjos Bellvei. I primera victòria pels de Manel Ruiz, no s'ha fet esperar massa davant un Bellvei que, bé, doncs ho dèiem l'altre dia, que potser era també un duel de proximitat, i els Monjos també guanyant bé. Un Bellvei que arribava amb una de les seves torres, podreu comprovar el dorsal número 9 de l'equip del Bellvei, que realment és com els vídeos aquests que veiem a Instagram, de xavals molt, molt alts, que, diguéssim, són a la buzón de la classe. Sí, sí, no? Veureu que li arriben les pilotes. Aquí veiem també jugades de mèrit de l'equip dels Monjos. I els Monjos també en cert exterior en aquest partit, important per començar amb confiança. I en el primer partit de la temporada com a locals, aquesta victòria per un equip que també presenta força canvis a la plantilla respecte a l'any passat, també baixes sensibles, segueix el tècnic, i de moment... Mira aquesta jugada, mira el nou, aviam qui el tapa. Bueno, aquí res a fer, res a fer, i cap dins. Res a fer el jugador dels Monjos aquí davant aquesta acció del jugador del Bellvei que destacaves. Doncs bé, victòria, i Manel Ruiz content, suposo, no? Doncs Manel Ruiz molt content, perquè primer de tot escoltarem l'anàlisi del partit que feia l'entrenador dels Monjos, i després també ens parlava de tot el que havien treballat durant la setmana. Ells han sortit força encertats, també és veritat que nosaltres no hem estat gaire bé defensivament. Sabíem del seu potencial ofensiu, de fet la setmana passada ells van fer 97 punts, però crec que hem fet a partir del minut 5 o més o menys, crec que hem fet un molt bon treball defensiu, tot el que havíem treballat a l'entreno, i a part això, aquestes bones defenses ens ha donat bastant d'energia per poder atacar. Sí que és veritat també que l'encert també ha ajudat a que estiguéssim tan concentrats, però crec que és un molt bon partit en línies generals. La veritat és que sabíem del potencial, sobretot del número 17, que la setmana passada va fer 9 triples. Durant la setmana hem treballat amb un dels sistemes que tenien ells, hem treballat la forma de defensar-ho. Crec que l'hem defensat molt bé, els tirs que ha tirat, la veritat és que la gran majoria han sigut puntejats, i crec que en aquestes línies ens anaran molt bé. La veritat també que la baixa, per mala sort d'ells, del Trobé, que és un jugador que penetra molt bé i distribueix molt bé el joc, això en aquest punt també ens ha afavorit a nosaltres. Doncs victòria dels Monjos i també victòria del Gelida. Doncs sí, un Gelida que guanyava al camp del Montpedrós. Anem a veure els resultats, ara mateix, d'aquest grup 3 de la segona masculina. Com bé dèiem, Montpedrós 47, Gelida 75. L'últim partit que podeu veure serigrafiat, el ja conegut Monjos 79, Bellvei 58. Anem a la classificació d'aquesta segona, on trobem l'equip dels Monjos i el Gelida, un darrere l'altre, quarts i cinquers. Veiem el grup 1 de la primera territorial, els resultats, com bé us dèiem, Sant Sadurní 57, Martorell B 75, els Monjos 48, Castellbisbal B 74 i Pallejà B 57, secció esportiva Casal 82. Interessant els casalistes, que s'emportaven una victòria àmplia del camp del Pallejà. A la classificació d'aquesta primera territorial trobem els casalistes amb 2 victòries, 0 derrotes. Són tercers per la part mitja-baixa, el Sant Sadurní, que és 11. Els Monjos B, de moment, amb 2 derrotes, és el cuer d'aquesta primera territorial. I a la tercera també més marcadors. Una tercera territorial on trobem l'equip del Sarroca Bàsquet, que es desplaçava al camp del Piera B. S'emportava la victòria per 72-89, un Sarroca Bàsquet que a la taula classificatòria els trobem en 8a posició, amb una victòria i una derrota, una tercera territorial encapçalada pel Montpedrós B, el Vilanova i el Ribes, els 3 equips que s'han emportat victòria en les 2 primeres jornades.
Anem ràpid, amb un repàs molt ràpid de l'hoquei patins en una jornada en què començaven temporada els segones i terceres catalanes, però primer els de primera categoria. Vinga, anem a repassar els resultats. Petit Vilafranca 0, Congrés 4, Mollerussa 6, Monjos 3 i Noia Freixenet 6, Horta 1. A la... Exacte, la classificació. Doncs mira, el Noia l'encapçala amb 6 punts, que s'han portat els dos primers partits. El Patí Vilafranca i els Monjos els trobem 13ens i 14ens, respectivament. I t'anava a dir, a la primera femenina no ha pogut ser aquesta setmana, ja ho dèiem, sortida complicada del Patí Vilafranca. Derrota per 5-2 dels d'Enric Batlle. Costa trobar una derrota dels d'Enric Batlle en l'últim any i mig, podríem dir. De fet, ni el play-off passat van perdre, van ser empats. Unes vilafranquines que a la taula classificatòria les trobem en sisena posició, encapçalat ara mateix per l'Arenys, el Vic, el Sant Cugat i el Palau, els quatre equips que s'han emportat les dues primeres victòries a les dues primeres jornades. I un debut esperançador pels equips de segona i tercera, no està malament. Anem a repassar els resultats. Són aquests: Cambrils 3, Sant Ramon 3 i Riudevitlles 4, Reus Ploms 3. Bon inici pels dos equips, especialment el Riudevitlles, amb aquesta victòria. I en la segona jornada hi haurà derbi entre Sant Ramon i Vilanova. I a la tercera catalana va bé la cosa, també. Doncs mira, el Torrelavit 12, Andorra 3, Patí Vilafranca 6, Igualada 3 i Patí Monjos 4, Noia 4. Torrelavit, que li va fotre 12 a l'Andorra. Déu-n'hi-do aquest Torrelavit, que sembla que ens deixarà titulars al llarg de la temporada. Bueno, veurem, veurem. O l'Andorra, potser. O l'Andorra, també, també és veritat. Doncs, Jordi, fins aquí, aquest Zona Esportiva d'avui. Doncs vinga, bon repàs amb moltes imatges que hem tingut i més que en tindrem el proper divendres, perquè més aquesta setmana es presenta, per exemple, la mitja marató de l'Espirall, que és d'aquí ben poquet, segur que correcte, ja l'estàs entrenant. Per tant, el divendres farem la prèvia i tot el que hagi passat. Aquesta setmana, per exemple, hi ha partit dimecres, sí, Pallejà Vilafranca. De Copa Catalunya, de futbol, per tant, us portarem tot el que doni de si la setmana. També us recordem que aquest programa el podreu recuperar a través del nostre lloc web, rtv-vilafranca.cat, i el nostre canal de YouTube. Jordi, tornem divendres. Tornem divendres, adeu. Que vagi molt bé.